Res més i anem allà en un esquema de preguntes i què anem? Preguntes tu primer, Alba. Pregunta jo primer. Val, primer, qui sou? Què és Per l'Horta? Bueno, Per l'Horta som una entitat hereva de la primera iniciativa legislativa popular de protecció de l'Horta, que sorgeix com una necessitat clara de defensa del territori i també de posada en valor de pues, els principis de hídrics, patrimonials, arquitectònics i productius de l'Horta de València. Val? Bueno, és una associació històrica que tracta de ser una catalitzadora de totes les lluites per defensa del territori, per defensa també d'unes condicions mínimes bàsiques de drets per a la gent que treballa i cuida la terra, que a la vegada ens alimenta, i també tractem de, a través de... a través de pues, la burocràcia, a través de protestes al carrer, a través de sensibilització, fer consciència a la ciutadania que és responsabilitat nostra i bueno, posar pues, les necessitats de les persones al centre. I Alba, a veure, tu què fas? Què fas tu en Per l'Horta? Eres militant, eres activista, eres membre de l'equip i per què te vas enrolar en aquest projecte, que és un projecte que ja porta anys? Jo recordo ja les 16.000 signatures arreplegades i que el Parlament Valencià, les Corts, no van fer ni punyetero cas. Conta'm tu, la teua, perquè lo personal és polític també. Lo personal és polític, exacte. Bueno, bé, jo vaig vindre així a València a estudiar quan tenia 18 anys i vaig començar a desenvolupar-me en col·lectius de defensa del territori, veïnals, com Cuidem en Imaclet, el Centre Social Horta, i també vaig formar part del Fort de Barraca. Aleshores, allí vaig tindre el meu primer contacte amb Per l'Horta i vaig començar a iniciar pues, relacions d'amistat i de militància participant en manifestacions, en xerrades, en debats. I bueno, actualment estic contractada, per fi Per l'Horta ha anat creixent, no sols amb el número de socis, que actualment són 293 socis, sinó també el volum de feina i el que abasta. Aleshores han pogut contractar a dues persones, actualment estem Lorena Mulet i jo, i bueno, d'alguna manera, pues, gràcies a que han crescut, poden donar pues, un treball a persones, perquè al final recordem que la militància és molt bonica, és superenriquidora a nivell de coneixements i d'experiències, però tenim que menjar també. Aleshores, estic treballant, i bé, bueno, les tasques que desenvolupe són des de vindre així a xerrar amb vosaltres i explicar-vos que fem a Per l'Horta, fins a fer tallers de sensibilització en col·les, en trobades amb altres entitats, fem xerrades de divulgació, de defensa del territori, d'incidència política, bueno, fem un fum de coses també, pues, bueno, la part més burocràtica, no? També de posar-nos en contacte amb advocades i advocats que puguen presentar recursos front a grans projectes, no? Infraestructures grans com podria ser l'ampliació del Port de València, bueno, com que el nostre marc d'incidència és prou gran i el que tractem és de defensar l'Horta i les persones que treballen en ella en els diferents àmbits, no? Que se poden, a veure. Molt bé, molt interessant. Quines són les principals preocupacions ara, en aquest moment, o que esteu fent com Per l'Horta? Bueno, s'obri un meló. La veritat és que actualment tinguem una agenda prou complexa i gran, no? Com he dit, un dels principals objectius des de Per l'Horta és tractar d'aturar la construcció de grans infraestructures que arrasen amb el territori, que arrasen amb la vida de les persones i el benestar de les mateixes, no? Aleshores, nosaltres tenim una lluita des de fa un fum d'anys, no? Com és tractar d'aturar l'ampliació del Port de València i des de presentar recursos administratius, o sigui, contenciosos administratius, fins a organitzar manifestacions en el carrer, intentem que siguin massives, no? Formem part d'altres plataformes com la Comissió Ciutat Port, també estem en altres plataformes, no? Com podria ser CHEAS, l'Economia Social i Solidària, bueno, tractem de ser una catalitzadora de lluites, però a més, fer xarxa amb totes les lluites que ja eren actives, no? Perquè al final hi ha moltes escletxes, no? Hi ha molts fronts oberts i el que tractem és això, de donar veu a les persones que poden estar patint alguna agressió en el seu territori o en les seues formes de viure, fer-los d'alta veu, defensar-les davant de les grans institucions o entitats privades que volen arrasar amb el que és seu
i a la vegada pues, fer difusió i sensibilització per a la ciutadania que potser no estiga del tot informada, perquè moltes vegades el que passa, no, és que ens quedem en el gueto, no? Totes les persones que estem ja enterades del que està succeint, no? Com podria ser l'emergència climàtica i la destrucció del territori, pues les que ja estem convençudes ho sabem, no? Però hi ha moltíssima part de la població que malauradament no té accés a aquesta informació o malauradament no és conscient en total. Aleshores, tractem de fer un discurs accessible a les persones perquè no se quede com en la gent que ja està convençuda, no? I bueno, pues no sols convencen, sinó convidar a que amb actes quotidians la gent puga d'alguna manera cuidar també el territori, cuidar el planeta i cuidar a les persones. I què vies n'hi ha de que aquesta ciutadania que va prenent consciència, que és complicat, és costós, m'imagino que els mitjans de comunicació tampoc pues, faciliten molt la comunicació, no? Però bueno, per això estem donant exemple de com pues, una ràdio lliure, una ràdio comunitària, en gent voluntària, pues, com donen veu, no? I per tant, vosaltres, què modalitats n'hi hauria per a poder col·laborar en Per l'Horta? Diverses, múltiples. O sigui, estem superobertes a que tot el món pugui participar, no? Des de vindre a les assemblees que fem tots els dimarts en Carre Volta, que és la seu. Tots els dimarts, assemblea en Carre Volta, a quina hora? A les 7 de la vesprada, que normalment, o sigui, la fem mixta, sempre estem allí treballant, però també per a la gent que hi ha fora, perquè dins de l'assemblea de Per l'Horta no som les socis, realment les que estem actives som unes poquetes, i hem de fer moltes coses. Aleshores, esteu superconvidades a vindre a xerrar amb nosaltres. Aleshores són a les 7 de la vesprada en Carre Volta, via streaming i via física també, no? I després pues, podeu participar des de, si sou il·lustradores o artistes, pues, podeu fer el que vosaltres sabeu fer i podem fer cartells, no? per a divulgació de les activitats que fem, des de xerrades, debats, manifestacions, fins i tot mercats que organitzem, perquè també formem part del Consell de l'Horta de València. Aleshores, bueno, seguim ahí també en la lluita de defensar els mercats, perquè creiem que són supernecessaris i és una manera de que les persones que treballen la terra puguen tindre el seu treball així a un preu just, que és el que fixen elles mateixes, i bueno, que hi ha una venda directa també del producte, de producte de proximitat i de màxima qualitat, com és el que es produeix així en l'Horta de València. Aleshores, res, podeu participar també a través, si voleu, podeu fer-se sòcies també a través de la pàgina Per l'Horta, @perlhorta.info. Podeu posar-se en contacte amb nosaltres a través d'Instagram, Facebook, Twitter. I això, estem obertes a tot tipus de col·laboració i, bueno, encantadíssimes de que vingueu i sigueu més. Molt bé, esperem que... Quants socis has dit? 300? 293. 293, bueno, esperem a veure si això serveix per a que la gent s'impliqui, perquè tenim una gent molt panxa contenta i tenim que activar la resiliència davant dels governs de lo que mos està veient i lo que estem veient, no? A nivell mundial i a nivell local. Vull dir que... Quins estudis últims heu fet? Estudis? Val, mireu, unes companyes, bueno, Josep Gavaldà i Lorena Mulet, han fet un treball on tracten de posar, se diu posar en verd, posar en verd? Ai, perdoneu, acabo de tindre un lapsus mental. Pensar en verd, perdó. Pensar en verd, val? És com, de quina manera podem aprofitar el territori que tenim i... en clau en verd, transformar-lo. És a dir, aprofitar els espais que estan en desús o que volen construir per a mantenir la presència en verd, que d'alguna manera, tenint en compte la situació d'emergència climàtica, és totalment necessària per al nostre benestar. No? Deixar d'aturar les grans construccions i apostar per el verd per a, d'alguna manera, cuidar el territori. Molt bé. És a dir, i a més, tota aquesta informació està en la pàgina que l'has dit, però torna a dir-la. Perlhorta.info. www.perlhorta.info. I, a més, tenim el nostre correu electrònic, que és perlhorta@perlhorta.info. Molt bé. En la peça que farem tindreu també totes les fórmules de contacte
I, bueno, pues agrair-te moltíssim, Alba, Montpó, que vingués en representació de Per l'Horta, i una entitat que té, està radicada, pues bueno, a la seu de Car Revolta, carrer Santa Teresa 12, i 10, perdó, 10, i bueno, pues que és un districte de Ciutat Vella i per tant barri de Belluters nomenat oficialment barri del Pilar. Molt bé. Pues moltes gràcies per vindre i bueno, ànim, i seguirem treballant i animant a la gent a que tiri una maneta, perquè l'Horta és, mos bé, el futur i el present de tots i totes. Moltíssimes gràcies a vosaltres, gràcies per escoltar-nos i seguirem treballant juntes. Molt bé. Adéu. Thank you.